Hola a tothom, continuarem amb la formació de Moodle i veurem la primera activitat avaluable. Tanmateix, també serveix com una activitat molt engrescadora que són els glossaris. Accedirem al curs i activarem l'edició. Una vegada hem activat l'edició, l'únic que haurem de fer és seleccionar afegir un contingut i seleccionarem activitat o recurs. Posteriorment, mirarem en tot el que hi ha i buscarem glossari. Afegirem aquest glossari i hi hem de posar un nom, per exemple, glossari del curs. Podem afegir una descripció i podem seleccionar si és un glossari principal o secundari. Us recordo que fent clic en els interrogants us explicaran les diferències entre un glossal principal i un glossal secundari. En aquesta ocasió seleccionarem un glossari principal i a partir d'aquí podrem seleccionar si volem que tot estigui aprovat per defecte, si es pot editar sempre, etc. Tot un conjunt de paràmetres que és força interessant que reviseu. També podrem seleccionar el format. Existeixen 7 tipus de format disponibles. Aquests 7 tipus de format ho veureu al desplegar les opcions. Posarem el simple, tipus diccionari, el número d'entrades i aquí fixeu-vos que al ser una tasca ja podem afegir puntuacions. És a dir, que quan el nostre alumnat facin agregacions a aquest glossari, a aquest diccionari que estem creant, podem posar-li una qualificació, una mitjana de qualificacions, un nombre de qualificacions, etc. D'acord? Ho deixarem sense qualificar perquè el que volem veure és com aquesta activitat podem afegir aquests termes. Descem i tornem al curs. Aquí tenim el glossari, fem un altre moviment per tenir-lo més adreçable. Com veieu és molt senzill i una vegada accedim al glossari ens fixarem que no hi ha cap tipus d'entrada. Anem a fer una entrada molt senzilleta i anem a dir que és un bit. Un bit és la unitat mínima d'informació en informàtica. Representa un 0 o un 1. I fixeu-vos que podem posar paraules claus, com pot ser bit, informàtica, tot allò que nosaltres vulguem. Podem adjuntar fitxers, fer enllaços automàtics, el que nosaltres desitgem. Descem i aquí tindrem l'entrada. Si fos avaluable, nosaltres com a professors podríem avaluar les entrades que fan el nostre alumnat. Aquests glossaris també es poden exportar i importar. Si fem a més, veiem les opcions que hi ha, però el més interessat seria fer una importació d'entrades. Anem a fer-ho perquè veieu. Si li donem a importar entrades, ens diu on volem que s'importin aquestes entrades i agafarem el de mamífers. Arrosseguem aquest fitxer, l'enviem, detecta 4 entrades i a continuació li donem cap endavant. Fixeu-vos que ha importat el llebre, la musaranya, és a dir, coses que hi havia en aquest document. Si nosaltres, per exemple, volem exportar tot això, només hem de donar-li a exportar i ens generarà un nou document. Llavors, exporta totes les entrades, glossari del curs, ho desem i d'aquesta manera sempre tindrem la informació desada dintre del nostre curs. Com podeu veure, els glossaris poden ser una eina molt engrescadora per tal d'anar farcint de tot el vocabulari i tots els termes que creiem que és important dintre de la nostra docència. Això és tot. Fins la propera.